En el ple de juny del 2021, el grup municipal de Junts per Mataró van proposar la redacció d'un manual de qualitat de les obres de la ciutat. En el ple de maig del 2021 també van preguntar per l'estat dels paviments. L'informe presentat en relació al Pla Estratègic de la Ciutat Intel·ligent de l'any 2020 també anomenàvem el concepte de ciutat ja construïda. En el ple del novembre del 2022 van presentar una proposta de millora en digitalització i especialització en els àmbits de les obres i el manteniment. En el ple de març del 2021 també van proposar la redacció d'una ordenança del paisatge urbà. El grup municipal de Junts per Mataró treballa sota 3 premisses fonamentals: fer la vida fàcil als mataronins i mataronines, fer que les coses passin i treballar per recuperar el sentiment de pertinença a la ciutat. La nostra ciutat, Mataró s'ho mereix, per això hem desenvolupat i estem treballant en la presentació de diferents propostes per a la millora de l'eficiència de la gestió municipal i de l'espai públic. Davant la pregunta, l'Ajuntament ho fa tot malament? La nostra resposta és que no. Ens preguntem, necessita millorar? Sí. Pot fer-ho? La resposta segueix essent sí. Des de Junts per Mataró som coneixedors de diversos plans de transformació de l'Ajuntament, però creiem que manca una aposta decidida per la transformació digital i especialització dels departaments d'obres, manteniment i contractació. No caiguem en la confusió de parlar de la digitalització dels processos documentals. Ens cal treballar per dotar els diferents departaments de les noves tecnologies i eines per a la millora i eficàcia de la seva feina i resultats. Digitalitzar i especialitzar aquests departaments forma part de la política local responsable. Les preguntes que formulem és conèixer en quin punt ens trobem des del punt de vista de la digitalització i especialització dels serveis d'aquests departaments i quina és la inversió realitzada en aquests últims anys. Gràcies. Li posaré un exemple. Vam fer un exercici, així que estem una mica avorrits, fem un exercici i agafem les declaracions de la premsa sobre la campanya d'asfaltats dels carrers de Mataró, que vam fer l'altre dia. Tot el respecte, ho dic en tots els respectes. Les primeres declaracions del senyor alcalde, quines van ser? Ens gastarem 800.000 euros perquè ens van quedar carrers l'any passat amb l'antiga campanya que no vam poder fer. Tenim 2 paràmetres aquí, cost i planificació. Amb cost i planificació podem fer moltes coses. Hi ha moltes eines tecnològiques que ens permetrien decidir quin cost tenim exacte i no aniríem després de lo típic que ens falta un 15% que podem ampliar, que posa el ple que es pot ampliar, i això, si sumem, són molts diners al cap de l'any. Llavors, cost i planificació, això podem fer-ho. Llavors seguim amb les declaracions de la regidora de Via Pública, que ens parlaven que tenen un semàfor per controlar com fem això i que també es basen en les inspeccions oculars que fan els tècnics, amb el que diuen els consells territorials, per cert, jo ja no en recordo el que són els consells territorials, però això és un altre tema, i de les queixes dels ciutadans. Doncs tot això, avui en dia, si apliquem intel·ligència artificial, hi ha programes que, per exemple, tot el barri de Vallecas, en 3 dies, van saber el que tenien que asfaltar, les aceres que estaven malament, el mobiliari urbà que estava malament, i a més tenien l'estimació del cost i sabien el temps que tardarien. Llavors, això són les eines que demanem que s'han de posar. Per seguir, perquè se m'està acabant el temps, ara aniré a la regidoria de contractació, la senyora Heidi. Aquí tenim 2 paràmetres importants, que són la innovació i la millora amb les clàusules ambientals. Per exemple, no estem acostumats a fer compra pública innovadora. Quan fem aquesta campanya d'asfaltat, a mi m'hauria agradat que en els plecs posés que, per exemple, com que sempre pensem en la ciutat que ha de ser sostenible tot això, que, per exemple, les plantes d'asfaltat no estiguin a més de 60 quilòmetres. Això es pot fer, i ho està fent l'Ajuntament de Barcelona. És un tema que millora molt la petja de carboni. Tot això ho podíem incloure, tot això és innovació i tot això és tecnologia i tot això és especialització. També li podíem dir que relacionat amb la planta de tractaments de residus que tenim aquí al Maresme, podíem aprofitar tots els plàstics de la ciutat, també s'estan fent, per fer les mescles bituminoses. Amb això estalviaríem, podríem fer compra pública innovadora també i tindríem una relació, podríem estalviar molt. I s'estan provant, hi ha proves pilots a Barcelona que estan funcionant. Amb aquest exemple, què volia dir? Volia dir que hi ha moltes coses que estem fent malament, repetitives, que amb totes aquestes eines podríem millorar tot això. Senzillament és això. I per acabar, quan pensem en pressupost, no pensem només en euros. Pensem en euros, en emissions de carboni